La reforma del Mercat de Sants ja encara la seva recta final. Durant aquesta tercera i última etapa, l'Ajuntament també ha posat en marxa la urbanització i remodelació dels carrers que envolten l'equipament per a convertir-los en una zona amb prioritat de pas per als vianants. També s'ha ajustat el nivell del paviment de manera que els clients podran accedir al recinte sense haver de pujar i baixar escales. El que hem fet és, diguem-ne, facilitar l'accés del veïnat dels possibles clients en aquest mercat, donar vida al barri, donar vida també a moltes botigues i comerços que han estat patint durant molts i molts anys doncs, les obres d'aquests entorns. Estem parlant de posar en valor una zona comercial, clàssica, tradicional, de la vida d'aquest barri, d'aquest districte, i en aquest sentit estem molt orgullosos i molt satisfets. Tinc ganes de tornar aquí perquè la gent mateixa, els clients, al veure els carrers com han arreglat pel costat, la gent està contenta i nosaltres pues, també de ganes de tornar. El recinte del mercat compta amb un aparcament pels clients, magatzems i una zona de càrrega i descàrrega situats a les plantes soterrades. A la planta, a nivell de carrer, amb 3.000 metres quadrats, s'instal·laran les parades i un Mercadona. L'edifici també incorpora un sistema de màxima eficiència energètica que permetrà als comerciants estalviar, un sistema que es podria aplicar en altres mercats. Per tant, quan es posa en marxa un nou equipament, doncs poder comptar també d'un estalvi. S'ha sabut comptar amb una experiència important. Crec que és una línia important que hauran d'anar aportant en les diferents remodelacions, actuacions que es realitzin a nivell de ciutat, i crec que aquesta experiència també ens permetrà contrastar-ho amb d'altres obres, amb d'altres mercats que ja estan en marxa. Està previst que en el pròxim mes ja comencin les obres de construcció de les noves botigues i que durant aquesta primavera el mercat pugui obrir les portes als seus clients.